Però la meva hipòtesi era identificar les possibles solucions a la insuficiència alimentària i llavors mirar en el futur què acabarem menjant. Llavors, com volia fer una part pràctica, realment podem fer com a part pràctica una enquesta, però jo recomanaria que tingui una part pràctica més elaborada perquè us agradarà més que no fer només teoria i poder fer una part pràctica, tal, mola molt més. Llavors, la meva anava de comprovar si els insectes en un futur són l'alimentació més viable. Des que vaig fer va ser agafar diferents persones coneguts i els vaig donar a provar aliments amb insectes. Llavors, a partir d'aquí, doncs vaig treure unes conclusions, els vaig preguntar què us sembla, l'olor, què us sembla, el sabor... I, però no eren insectes com a tal, però també hi havia, però eren, jo què sé, galetes amb insectes, que no ho veiéssim. I llavors d'aquí vaig treure tota la meva... D'aquí això també anava la meva part pràctica, de veure si els podríem implementar o no a la societat. I llavors el que us dic, jo, a mi m'agrada molt més fer una part pràctica així, que no una enquesta, i llavors això, quan haureu de triar el tema, també penseu-hi quina part pràctica té i que sigui elaborada, o que tingui gràcia, però menys. I al final què va resultar? Els agradava els insectes? Sí, sí, hi ha molts tabús realment, perquè sí. No estan dolents i de fet hi ha molts professors perquè vaig portar-ho a la meva presentació, doncs els vaig donar a provar els insectes i tots ho van provar, excepte jo, la Cat i el Pallarola. I tots ho van provar, o sigui que estan bons a la veritat. Doncs moltes gràcies, Inés.